Hola, gent, què tal? Com esteu? Pilota a l'aire un dia més i benvinguts a la 66a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Com està el grup B de la fase final ACB? En vam parlar al programa d'ahir, el que ens espera aquest divendres, Déu-n'hi-do, si el grup A ja està més que sentenciat amb Barça i Baskonia classificats per les semifinals com a primer i segon de grup respectivament. El grup B és tot el contrari. El València Bàsquet, que ahir derrotava el Sant Pablo Burgos amb molts problemes, arriba a l'última jornada líder amb 3 victòries i depenent d'ell mateix, seguit del Morabanc Andorra, Real Madrid, Sant Pablo Burgos i Herbalife Gran Canària, tots amb 2 victòries. Últim és el Casademont Saragossa amb una victòria i ja sense opcions. Si demà el València guanya, estarà classificat com a primer del grup, deixant fora ni més ni menys que el Real Madrid. De donar-se aquest cas, la segona plaça sortiria del partit del guanyador de l'enfrontament entre el Sant Pablo Burgos i el Morabanc Andorra, que es disputarà demà divendres a 15:45 de la tarda. I tot després de la victòria d'ahir dels andorrans davant del Madrid per 95-71. Nacho Llobet ha pasado hoy por la sala de prensa virtual de la ACB. Después tuvimos un inicio un poco acertado, digamos, en esta competición final, pero después de un gran esfuerzo, estas 2 últimas victorias, pues tenemos una oportunidad muy clara de pasar estas semis y obviamente pues todo pasa por primero hacer nuestro trabajo y sacar esta victoria contra Burgos, ¿no? Es un equipo que está jugando muy bien, que ayer estuvo a puntito de ganar a Valencia después de haberle ganado al Madrid y de estar haciendo un gran torneo, así que serà un reto complicat, seguro. La veritat és que no hi pensem, no? Som els que som, tenim tocats, òbviament doncs, portem 4 partits en 7 dies, hi ha cops, hi ha gent amb dolors, però tots els que puguem doncs, estem allà jugant i hem demostrat doncs, que hem sigut capaços de suplir les baixes i que amb l'esforç de tots de jugar un bon bàsquet, no? Al final hem de fer un esforç extra aquest últim partit que ens juguem aquesta oportunitat de passar semis i un objectiu claríssim de recuperar-se ara en aquest dia i mig que tenim, recuperar forces i tornar a fer un gran partit demà. Portem una bona dinàmica, diguem, dels últims partits y que intentaremos allargarla. Nos plantamos con esta alegría y esta motivación que es llegar al último día con opciones y opciones muy reales, ¿no? No dependemos tampoco de ninguna carambola muy loca. Seria un fet històric pel club, no? Arribar a unes semis de l'ACB és algo molt difícil, el nivell d'aquesta competició és molt alt i després d'una temporada jo crec molt bona en què hem arribat a semis de la Copa que el club tampoc ho havia fet mai, doncs aquesta nova passa seria jo crec una passeta més pel club i un orgull molt gran per tots els que estem aquí. I nosaltres ara anem a l'hotel de concentració del Morabanc Andorra per saludar el segon entrenador del conjunt del Principat, l'andorrà David Audal. Hola David, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Hola Òscar, merci, bé i tu? Demà divendres per les segones semifinals de la temporada, no? Sí, sona bé, Sona bé per les segones semifinals i doncs sí, la veritat és que tenim un partit que si el guanyem i esperem un altre resultat, doncs ens pot permetre arribar a lo que serien les nostres segones semifinals de la temporada i et pots imaginar doncs, amb quina il·lusió està l'equip i quines ganes tenim de jugar aquest partit i de donar la nostra millor versió. Qui ho hagués dit, no? A l'inici d'aquesta fase final d'ACB, amb les derrotes prou contundents contra València, també contra Herbalife Gran Canària, i com s'ha refet, no, David, l'equip? Sí, la veritat és que fa 4 dies semblava que érem un equip desconegut, que no sabíem jugar a bàsquet, que no teníem cap il·lusió per jugar ni cap tensió competitiva i li hem donat la volta a la truita, no? Nosaltres hem seguit treballant, hem seguit confiant en aquests jugadors i amb les coses que estàvem fent i la veritat és que a vistes està de tothom doncs, que l'equip ha canviat la cara, ha recuperat la seva millor versió i en aquest sistema de competició doncs, és el que té, no? Que sembla que perdent un partit o 2 estàs fora i ara que en guanyes 2 tornes a estar amb totes les opcions del món i la situació en què ens trobem ara doncs, està clar que la firmàvem fa 4 dies i contents de poder tenir opcions fins a l'última jornada, que és el que volíem. I amb les baixes importants, no? També remarcable, no? Amb els entrebancs que us esteu trobant físicament. Sí, no ho hem volgut posar com a excusa en cap moment, no? És veritat que l'equip canvia, no? Si tens a Múcia de Diagne o no el tens, o si tens a Dejan Musi o no el tens, no? I inclús aquesta
aquest últim partit doncs, es va afegir la baixa del Dejan Todorovic, que també és un jugador important per nosaltres, però la sort per nosaltres és que la nostra força és el col·lectiu i la veritat és que hem pogut jugar 2 partits, sobretot el de l'últim dia, espectaculars, i que l'arribada del Tunde doncs, també ens ha donat aquest equilibri en el joc interior que ens ha permès doncs, que mantinguem una mica les posicions de tothom i puguem competir amb tots els rivals amb màximes garanties. Físicament, recupereu algú per demà? Vaja, Dejan Todorovic, no? Perquè Musli i Musa no estan ni amb vosaltres allà a València, però com està el Dejan per demà? Doncs hem d'esperar l'entrenament d'avui a veure si pot fer alguna part de l'entrenament, com s'ha recuperat del cop que va rebre amb Saragossa i esperem poder comptar amb ell per demà. Com arribeu? Com arriba l'equip? Perquè, clar, físicament, amb tantes baixes i amb tanta acumulació de minuts i de partits, suposo que potser com la resta, no? O vosaltres encara més agreujats per tot això que estem parlant, arribarà l'equip bastant fus, no?, el partit de demà. Doncs no t'ho sé dir exactament, jo crec que no. Jo crec que arribarem força bé, doncs, perquè s'ha fet bé la feina tant a nivell físic en aquests mesos de preparació, com la feina que estan fent espectacular els fisios que se'n van a dormir cada dia a les tantes fent la seva feina de recuperar els jugadors, i la veritat és que hem pogut repartir els minuts, no som un equip que hagi carregat de masses minuts als seus jugadors, o sigui que, com et deia abans, no crec que hi hagi excuses, crec que arribarem bé, que els jugadors estan corrent, estan defensant fort, i crec que amb el que ens juguem demà, doncs, qualsevol mancança física que puguem tenir la suplirem amb cap, amb cor, i segur que donarem el màxim que tenim encara dins de nosaltres tots els jugadors i membres del cos tècnic. És un altre partit històric, no?, pel club. Sí, anem sumant cada any que passa, cada mes que passa anem afegint fites i sí, doncs un partit més històric que esperem que es recordi de manera positiva. Home, jugar a les semis seria massa, no? Sí, abans ho comentàvem dinant, no? Que si tu mires fredament doncs sembla que estiguis a 3 partits de poder guanyar un títol de Lliga, no? La veritat és que el sistema de competició aquest doncs, ha favorit a equips com el Burgos o nosaltres, que som equips de mitja taula o més petits, no?, que els grans, i això ha favorit doncs, una intriga amb aquestes jornades que jo crec que afavoreix molt a la competició, a la Lliga, i que dona opcions a tots els equips d'arribar més lluny que amb un play-off a 3 o 5 partits, que és molt més difícil sorprendre els equips grans. De fet, tens raó, no m'ho havia mirat des d'aquest prisma, però tens raó, esteu a 3 partits de ser campions de l'ACB. Sí, els números són aquests, tant nosaltres com el Burgos, com qualsevol que estigui ara lluitant per entrar a semis, doncs està a 3 partits de poder aconseguir un títol. Parlaves de la situació de l'equip, no?, que físicament espereu que no es noti aquesta càrrega que va acumulant al llarg d'aquests últims partits de la fase final, però sí que és cert que hi ha jugadors que no acostumen a tenir molts minuts, però que han fet una passa endavant molt important, no?, també? Sí. Un exemple clar és el partit del Guille d'ahir, no?, que va jugar 17 minuts, quan és un jugador més de rotació, i va ajudar l'equip i en moments importants inclús va anotar punts que ens van fer mantenir l'avantatge, no? Però com et deia abans, no hi ha cap jugador que hagi jugat 30 minuts per partit. Ja mires altres equips i sí que tenen jugadors que han acumulat més minuts. Nosaltres hem intentat repartir-los, hem pensat tant en el dia a dia com en el torneig en si, en la seva globalitat, i crec que hem fet una bona feina de rotació, i inclús et diria que el nostre jugador més veterà, que és el Clevin, doncs crec que arriba en bones cames i en bona forma per afrontar un partit decisiu com el de demà amb garanties. Déu-n'hi-do el partit d'ahir, no?, la victòria contra el Madrid. Sí, jo crec que va ser un partit que el vam gaudir tots, que el vau poder gaudir els que el vau veure des de fora, i que crec que també és un partit històric, com deies abans. Dominar d'aquesta manera un partit contra un rival com el Real Madrid amb tots els seus jugadors, crec que té un mèrit increïble, i per molt que es pugui dir que el Madrid potser no va demostrar la seva millor versió, jo crec que se'ns ha de donar molt valor a la feina que van fer els nostres jugadors i que van dominar 39 minuts el partit contra el Real Madrid, que es diu fàcil, i al final vam poder mantenir avantatges de més de 10 punts, que crec que és una victòria molt meritòria i de la que ens sentim orgullosos. Està clar que el Morabanc Andorra, un equip de la part que no és de la part alta, no?, ha de fer molt bé les coses per derrotar un gran com és el Madrid, i tot i així a vegades no arribes a guanyar-lo, però sí que és cert que ahir veu dominar el Madrid i en certs moments o en molts moments sempre veu tenir resposta, no?, que és molt important quan el Madrid sembla que s'apropa, tenir
per exemple, l'encert que ahir veu tenir, no? Sí, i a més també ho comentàvem després, no? Que amb el Madrid inclús si queden 2 minuts i vas guanyant de 15 pateixes, perquè dius que t'apareixerà Llull, t'apareixerà Campazzo o Carroll o qualsevol jugador que et ficaran 3 triples seguits i et faran arribar al final patint, no? Jo crec que aquest és el mèrit més gran del partit d'ahir, que no diré que no vam veure perillar la victòria, però sí que vam tenir aquest marge prou gran com per no arribar patint als últims minuts, que és el que et pot assegurar la victòria contra aquests equips. Per exemple, Burgos va arribar patint molt més contra ells i van tenir el gran mèrit d'aguantar-los en els minuts finals amb un final igualat, no? I nosaltres doncs, vam treballar prou bé com per no arribar a aquest final tan igualat i crec que és molt difícil d'aconseguir i hem d'estar contents. Què pot passar demà, David? Demà pot passar de tot, perquè també hem de veure... Jo t'estic dient aquí com crec que arribem, però fins que no entrem a pista no sabrem com estem nosaltres, com estan ells, i suposo que serà un partit amb bastanta tensió. Espero que sigui un partit maco. Els partits que estem veient aquests dies doncs, hi ha molta anotació i crec que es veurà un partit maco, un partit divertit i espero que puguem emportar-nos la victòria, però sobretot que siguem la nostra millor versió, no? La que hem vist aquests 2 últims dies i no la dels 2 primers. Després podrem guanyar o perdre, però que els nostres jugadors ho donin tot i que no se'ns pugui dir que no ens hem entregat amb cor i ànima a la pista i després podrem tenir més o menys encert, però que ho haguem donat tot. On pot estar la clau per demà? No, n'hi ha moltes, no? N'hi ha moltes. Jo crec que en l'encert és una d'elles, no? Hi ha hagut partits com el València, si recordeu el primer dia, no? Que vam fallar triples lliurats completament sols i el València va ficar molt i al final es va decidir els últims 4 minuts, tot i que sembla que vam fer un partit desastrós, doncs es va decidir bastant per l'encert, no? I aquests 2 últims dies doncs, hem tingut més encert en la línia exterior i ells també estan ficant molts triples, en alguns partits menys del que estan habituats, però ahir van tenir un altre percentatge alt contra València i, bueno, veurem. Jo crec que la intensitat defensiva que hem posat aquests dies doncs l'hem de mantenir per intentar limitar el seu encert. Però clar, és que algú que no estigui posat en el món del bàsquet pensarà Burgos. Clar, Burgos no té el nom que tenen molts altres equips, però Déu-n'hi-do la temporada que està fent i quina fase final que està fent, perquè ha perdut partits però que els podríem haver guanyat tots perfectament, Sí, Burgos, si no té el nom, que crec que els que estem a dins ja sabem que sí que el té, se l'està fent, no? Se l'està fent perquè està fent una temporada excel·lent, estan fent un joc que ja coneixeu tots el Joan, no? Que fa que els seus equips juguin molt bé, estan amb màxima confiança, estan jugant amb molta alegria i a part doncs, tenen gairebé tots els seus jugadors, no? I com sabeu és una plantilla molt compensada, els 2 bases són 2 jugadors excel·lents, la línia exterior és increïble, amb una amenaça, tenen 2 anotadors compulsius i estan molt ben compensats, a més afegeixen al Pablo Aguilar, que és un jugador de primera línia, que supleix molt bé la baixa del Clark i al joc interior doncs, s'està descobrint un jugador que ja sabíem que és molt bo, que és el Xavier Rivero, i l'Augusto Lima i l'Àpich que dominen bastant la pintura, no? Que són jugadors molt físics. És a dir, que són un equipàs i els que no coneguin, doncs, encara que potser no tinguin el nom que tenen els grans, com dius tu, doncs se l'ha de tenir molt en compte i estan fent una fase final espectacular i se'ls ha de felicitar. No sé si té el seu punt de morbo, no? Que Joan Penyarroia, històric del Morabanc Andorra, que l'equip està on està en gran part gràcies a ell, que es creui, no? en aquest partit tan transcendental per uns i pels altres, no? Perquè és molt probable que qui guanyi aquest partit demà es classifiqui per les semifinals. És molt probable i jo espero que sigui així, no? Si no som nosaltres que es classifiquin ells, perquè crec que els 2 equips hem fet molts mèrits per classificar-nos i em sabria greu que no fóssim ni l'un ni l'altre per les combinacions que es puguin donar, no? I respecte a lo del Morbo, doncs tant de bo ens puguem trobar moltes vegades l'equip del Joan amb el Morabanc lluitant per coses, no? Lluitant per títols. Vull dir que això és bona senyal, que nosaltres estarem fent bé les coses, que ell també les estarà fent a l'equip on estigui i que crec que ens hem d'alegrar els uns dels altres i espero que demà puguem gaudir tots el partit i ja dic, que surtin bé les coses pels 2 costats, però si podem guanyar nosaltres, doncs, evidentment, més contents estarem. És a dir, comptes que el València guanyi l'Eurolife Gran Canària, no? Espero, sí, però de veritat que espero sobretot fer nosaltres la nostra feina. Si després el València no guanya, doncs ja no haurà no dependrà de nosaltres, no? I ens haurem de mal dir del que vam fer el primer dia, no? Perquè al final
són 5 partits, tots compten i el que no podem fer és dir que estem fora perquè un equip ha perdut quan havia de guanyar. El que hem de fer nosaltres és fer la nostra feina, intentar guanyar el partit de demà i si no, com et deia, doncs, competir-lo al màxim i donar la nostra millor versió. Molt bé. David, acabo, vull recordar unes paraules que ahir deia Ivan Navarro, que recordava altres grans alegries de la temporada, no? Per exemple, el partit de quarts de final, el passi a les semifinals de la Copa de Màlaga d'aquest 2020, i després el que va passar, no? A les semifinals, i deia, no? El descans, menys 20. Diu, espero, deia, que demà, divendres, no passi el mateix. No sé si aquestes experiències sumen i ajuden a afrontar el partit de demà d'una forma diferent, no? Que aprendre del recorregut perquè demà l'equip doncs, estigui potser més sencer física i mentalment, no? Per afrontar aquest partit. Veurem, esperem que ens serveixi, sí, per no tornar a cometre la mateixa errada, no? Al final aquesta és una competició diferent a totes i el partit de demà no s'assembla a cap altre, no és que estiguem ja a semifinals, no? Igual podríem parlar-ne si demà guanyéssim, però no crec que sigui una cosa que ens hagi d'afectar en negatiu. En qualsevol cas, com dius, doncs, si l'Ivon ho recorda, serà que ho tenim en ment i que volem no cometre la mateixa errada i intentar sortir des del minut 1 concentradíssims perquè no se'ns vagin en el marcador i intentar fer un partit com el d'ahir, que va ser 40 minuts de concentració des del minut 1 i és el que hem d'intentar. Molt bé. A veure què passa demà divendres. En aquesta última jornada d'aquest grup B, tot per decidir, a veure si el Morabanc Andorra. Per cert, això de jugar sense públic, què tal? T'he de dir que des de la televisió s'arriba a gaudir dels comentaris, del que habitualment no s'escolta i ara sí podem escoltar, que també dona una mica de salsa al bàsquet, però clar, el bullir de l'afició també es troba a faltar. Sí, jo crec que són les dues, has dit tu, les dues versions, no? La de l'espectador des de casa, que jo crec que és una experiència nova i està xulo, poder sentir comentaris, xisclades i accions que no t'adones durant els partits en públic, no? A nivell de jugadors i d'entrenadors et diré que fa una mica estrany perquè se sent tot, els àrbitres també estan molt pendents del que diuen a la banqueta, del que diuen els jugadors. Si t'has fixat, hi ha hagut més tècniques que en qualsevol altre partit, no? I això, bueno, suposo que és perquè també se sent tot i no podem deixar passar coses que igual deixarien passar en partits en públic i que la gent no se n'adona que passen, no? Al final t'habitues. Els primers partits van ser estranys, però ara jo crec que ningú hi dona massa importància. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. David Audal, segon entrenador del Morabanc Andorra, gràcies per passar-te pel bàsquet al dia i que tingueu molta sort demà divendres a 3:45 contra el Sant Pablo Burgos. I a veure si feu aquesta passa que us falta per jugar unes semifinals que serien històriques pel club i pel país, pel Principat. Gràcies, Òscar. Una abraçada. Doncs traurà foc, sens dubte, el duel entre el Sant Pablo Burgos i el Morabanc Andorra de demà divendres. Des del conjunt castellà, això diu el seu base, referent, jugador de la Penya. Per cert, la propera temporada, Ferran Basas. El cansancio se empieza a notar, son muchos días seguidos, muchos partidos en poco tiempo, pero bueno, igual que nosotros, pues los demás equipos seguramente estarán igual, así que no podemos usarlo como excusa. Ellos estuvieron mejor al final del partido y creo que por errores nuestros, pues ellos consiguieron la victoria. Sí, es un grupo en el que ha habido mucha igualdad, muchas sorpresas entre comillas, y pocos esperaban que el Madrid pudiese quedar fuera, ¿no? Así que, bueno, creo que es lo bonito de esta fase final y nosotros tenemos que apurar nuestras opciones e ir a ganar mañana. Está claro que las dos últimas derrotas, pues de la manera que han sido, pues es difícil digerirlo, pero bueno, ayer evidentemente el equipo estaba tocado y como tiene que ser, evidentemente. Pero bueno, hay que intentar pasar página porque si no, el partido de mañana, que es una final, no vamos a llegar como tenemos que llegar. Así que olvidarlo y pensar ya en que tenemos que estar a tope para el siguiente partido. Andorra empezó con 2 derrotas y ya casi todo el mundo les daba por perdidos y ayer hicieron un partidazo contra el Real Madrid. Así que bueno, es un rival muy duro, que juega muy físico, que tiene una gran mentalidad, como ha demostrado, y será un gran partido mañana.
es un poco, Ferran, por aquello de intentar ver la botella medio llena, el consuelo que os puede quedar, ¿no? Que sabíais que aun habiendo ganado ayer, también habríais necesitado la victoria de mañana con la Andorra, ¿no? Sí, lo teníamos claro antes de empezar el partido, que ayer teníamos la oportunidad ganando y ganando evidentemente mañana de ser primeros de grupo, pero también sabíamos que perdiendo aún tendríamos la oportunidad mañana de clasificarnos. Así que bueno, sabiendo esto, pues era un colchón para ir un poco con más tranquilidad y sabiendo que mañana es el partido seguramente más importante de la temporada. No, presión ninguna. Todos sabemos cómo la ciudad de Burgos vive el baloncesto y tenemos presente que están detrás nuestro, que nos animan desde casa y bueno, luchamos para que se sientan orgullosos y creo que lo estamos haciendo, así que esperemos mañana darles una alegría. Doncs aquest divendres el guanyador del Sant Pablo Burgos, Morabanc Andorra, es classificarà per les semifinals de l'ACB sempre que el València, òbviament, faci també la seva feina i derroti l'Herbalife Gran Canària. Per cert, crisi interna al club canari després que el director esportiu del club hagi comunicat al tècnic Fotis Katsikaris que no es compta amb ell de cara al curs vinent. Veurem com afecta, com pot influenciar això de cara al transcendental partit de demà jugant-se el que es juga al conjunt canari. A tot això, el Madrid, que no depèn d'ell mateix, per ser a les semifinals. Parla el jugador Gabriel Deck. Creo que tratar de estar de la mejor manera para el partido de mañana, obviamente que no está en nuestras manos, ¿no? Pero sí está en nuestras manos en tratar de hacer un buen juego, en poder estar concentrados durante 40 minutos y bueno, después a esperar otros resultados, ¿no? Las opciones están todas abiertas, ¿no? Hay muchísimas posibilidades, obviamente nosotros también trataremos de hacer un buen juego, de poder estar bien, como decía anteriormente, y ojalá que se den los resultados, ¿no? Doncs amb tot això veurem què ens deparen els partits de demà divendres, els últims d'aquesta última jornada del grup E, estant com està encara tot per decidir. I pel que fa al grup A, avui s'ha jugat, avui dijous s'ha disputat l'última jornada de la fase de grups. Barça i Baskonia ja estaven classificats com a primer i com a segon respectivament. El conjunt basc ha caigut aquesta tarda davant d'una gran penya que s'acomiada de la fase final amb 2 victòries i 3 derrotes i amb molta presència de canterans. En el partit d'avui, per exemple, hem vist el Joventut amb 5 canterans a pista. El tècnic, Carles Duran. Yo creo que hemos entendido muy bien a lo que veníamos al torneo y a lo que veníamos a jugar hoy. Hemos vuelto a ser ese equipo alegre y que ha ido a buscar el partido desde el principio y bueno, muy contento de acabar con una victoria que nos hubiera gustado luchar hasta el último segundo por entrar en semifinales, pero si hago un resumen no me puedo ir descontento de esta fase excepcional. Yo creo que hace tiempo, seguramente yo era un niño y el Juventud ya tenía un camino muy claro. Lo que sí que es cierto es que van pasando generaciones y el camino sigue siendo fuerte y grande, ¿no? Y el ejemplo son la cantidad de chicos con los que estamos confiando y la cantidad de chicos que están jugando a nivel ACB, de máximo nivel, y han salido de la casa, ¿no? Yo creo que cuando no tengamos eso, el Juventud morirá y espero que no lo perdamos. Y esa es la idea que tenemos, ¿no? Generar un grupo fuerte y potente con gente de la casa, con gente que nos pueda ayudar a competir y poder, ¿por qué no?, volver a estar entre los mejores, que yo creo que ya llevamos pues casi 2 años intentando luchar. Per mi és una nota molt positiva que hem seguit creixent. Segurament no amb resultats, quan va acabar la lliga regular no teníem la millor classificació possible, però si veig com ha crescut l'Artus, com ha crescut el Neno, el Joel, el Xavi, bueno, ha sigut un any molt bo i per tant la nota que em poso és bona, però no cal que marqui un número. Nosaltres estem contents i sabem el treball que estem fent. Molt content per l'equip i per l'esforç que hem fet. I encara podem escoltar també un d'aquests canterans, capità de l'equip, Albert Ventura. Que hemos hecho un gran torneo, venimos con bajas, pero los jóvenes han dado un paso adelante. Lástima del partido de Tenerife, que nos podía, bueno, haber acercado un poco más, pero bueno, hay que acabar muy contentos, orgullosos del equipo que ha luchado en todos los partidos y bueno, un buen final de temporada.
Sí, la verdad es que el club va creciendo, creo que hay cantera para rato y encima a ver cómo acaba todo, pero creo que haremos un proyecto ilusionante con gente de la casa, así que esperemos que el año que viene sea un gran año. La verdad es que han sido partidazos, ¿no? Daba gusto ver partidos de la ACB por la tele, todos muy competitivos, ha sido una gozada. Es verdad pues, que hemos estado una semana encerrados, però la verdad ha valido la pena. Doncs per treure's del barret la fase final que ha fet la penya, amb baixes importants i tirant de canterans. En el partit jugat avui, l'ensurt, per cert, l'ha donat Jason Granger, que venint d'on ve semblava que s'havia tornat a trencar, però per sort el propi jugador ha confirmat al seu perfil de Twitter que tot ha estat un petit ensurt. I pel que fa al Barça, els de Pesic ja pensen en les semifinals d'aquest diumenge. Parla Tomàs Eurtel a Barça Televisió. Sí, era bueno, un objetivo nuestro, terminar primero. Ya lo hemos conseguido, pero la cosa no se acaba ahora y vamos a intentar mejorar y jugar lo mejor posible para llegar a nuestros objetivos. Pues yo creo que poco a poco estamos jugando mejor, muy sólido. Es verdad que en los partidos algunas veces tenemos altibajos, pero al final el resultado es más importante, pero yo creo que estamos jugando baloncesto bastante sólido. Si pensamos los 2 meses de paro que hemos tenido. Coger mejores sensaciones, intentar mejorar, como te he dicho antes, y sí, servir para que todo el mundo juegue, para tener un buen feeling para todos y para ir a la semi con buena mentalidad y buenas sensaciones. Yo es bastante complicado, ya no he jugado hace un año, pero necesito competir, necesito minutos, lo que me está dando el entrenador, y bueno, yo creo que poco a poco me he sentido mejor, aunque bueno, hay que tener paciencia y algunas veces es bastante complicado. Para jugar sin público es, entre comillas, una putada, ¿no? Yo creo que todo el mundo, todos los jugadores les gusta competir delante de gente, donde hay ruido, donde hay buen ambiente y todo, y sin público es bastante diferente. I aquesta tarda Rafa Martínez ha jugat el seu últim partit amb el Retabet Bilbao Bàsquet i qui sap si el seu últim partit com a professional. Bien, porque el trabajo que hemos hecho durante todo el año ha sido buenísimo, hemos quedado quinto en la liga regular, hemos ganado el derecho de jugar la Copa del Rey, de jugar este torneo, y muy contento de cómo me han tratado tanto el club como la ciudad. Hemos estado muy a gusto, mi familia y yo, y nada, solo agradecer a toda la gente de Bilbao y de Bilbao Bàsquet por el trato. Sí, encima mi hijo ha nacido allí, así que visitaremos bastante la ciudad, nos ha gustado muchísimo, y sí que es cierto que por culpa de esta pandemia no hemos podido disfrutar de los últimos 3-4 meses de una ciudad tan bonita y con tanto ambiente, pero en un futuro seguro que iremos para allá. Tienen las cosas muy claras, el club es un club sencillo pero que hacen las cosas muy bien, el equipo pues van a seguir la mayoría de los jugadores, el entrenador también lo tiene muy claro, creo que es un gran grupo de jugadores y que van a hacer un gran baloncesto. Sí que es emocionante, pero bueno, al final lo que dices tú, no es lo mismo pues acabar como hubiese gustado en Bilbao, en Miribilla, que aquí, que también es un pabellón muy especial para mí, pero sin público, ¿no? Pero bueno, es lo que hay, así es la vida, y nada, seguir hacia adelante. Veremos. Es una decisión que voy a tomar, espero que nos deis un pelín más de vacaciones, eso sí que pido, porque después de este esfuerzo tan grande, pues queremos un pelín más de tiempo libre, y ya lo decidiré este verano. Doncs al llarg de les properes setmanes sabrem què passa amb el futur de Rafa Martínez. Per tancar amb la CB ja coneixem qui és l'MVP popular de la temporada. Es tracta del Facu Campazzo, seguit de Mirotic, i tercer ha acabat el Toko Shengelia. I també sabem els 5 jugadors que formen el millor 5 jove de la temporada.
d'aquests 5 jugadors, l'MVP jove ha anat a parar novament per segona temporada consecutiva a les mans de Carlos Alocén, jugador del Madrid la propera temporada. Lo valoro mucho, la verdad que estoy muy contento, significa muchísimo este premio para mí, ya pude ser parte del año pasado y hacerlo otra vez este año pues significa todavía incluso más, así que bueno, súper contento de cómo ha ido la temporada y bueno, y ojalá terminarla bien, pero muy contento. Y bueno, súper agradecido también, como dices, a toda la gente que me ha votado, también entrenadores, jugadores y todos los que han participado, así que bueno, agradecido y como dices, contento también de cómo ha ido mi evolución y también súper contento de cómo ha ido con el equipo. Yo creo que esta temporada pues he hecho todavía un mejor trabajo de pues, esa generación Z, creo que se está dando un paso adelante, se va a dar en los siguientes años porque vienen jugadores realmente buenos, también ayer Vita hace un muy buen partido, Pradilla juega increíble y creo que son más jugadores los que vienen por detrás y ellos pues seguro que la temporada que viene, incluso esta, pues ya han dado un paso adelante y seguro que consiguen triunfar en la CB y triunfar en Zaragoza. Tengo mucho margen de mejora, me quedan muchas cosas todavía que mejorar y que pulir, pero bueno, estoy contento de momento con lo que me está pasando, pero me considero una persona bastante ambiciosa y quiero ir a por lo máximo. No sé dónde va a estar mi futuro, pero quiero ir a por el máximo y ojalá pues consiga mis retos, mis objetivos, pero como te digo, tranquilo, paso a paso y con la cabeza pues puesta en su sitio. I arriba el moment de parlar de la NBA. I saludo el nostre home NBA, aquí al Bàsquet al Dia, l'Adri González. Hola, Adri, què tal? Què tal, com va? Doncs disfrutant d'aquesta fase final de l'ACB, amb ganes que arribi, encara queda més, perquè es reprengui la competició a la NBA, tot i que segueix envoltada de certa incertesa, aquest retorn de la NBA, perquè entre jugadors que diuen que no volen anar i que no aniran, o positius per la Covid, que estan sortint a la llum pública, veurem què passa, Sí, és un moment, a dia d'avui és un moment incert, no? Veníem d'il·lusió, les ganes, de la bona sintonia que ens deixava aquest anunci de la fulla de ruta, de començar doncs, a veure una llum, no?, al final del túnel, i ara tornem a un punt en què bé, no se'ns acaba la NBA, però sí que, bueno, no és tan segur, no?, com podíem fer pensar fa una setmana. És el que dius, no? Hi ha jugadors que ja oficialment han dit que renunciaven, dins del seu dret, doncs, que l'NBA els ha atorgat de poder dir no vull jugar i doncs, apartar-se sense perdre ni sou ni cap tipus de privilegi. I d'altres, doncs, com dius també, doncs, per exemple, els Kings han detectat 3 casos a la vegada de Covid. Aquests jugadors, doncs, entenc que passaran els 14 dies d'aïllament i a partir d'aquí, doncs, clar, pensant que això comença a finals de juliol. 2 setmanes a partir d'ara ens deixa, doncs, que, clar, aquests jugadors tindran molt poca per temporada. Hi ha molts interrogants, de moment tot segueix en peu i els propers dies poden determinar bastant cap on anirà la cosa. Jokic és l'últim, no? Jugador, vaja, si no hi ha hagut res en aquestes últimes hores, és l'únic jugador, o l'últim jugador que ha comunicat aquest positiu per Covid. Suposo que ha d'estar molt agraït, entre cometes, al seu amic ara em sortirà el nom, el tenista, no? Novak Djokovic. Sí. Novak Djokovic, exacte. Ha d'estar molt agraït, Déu-n'hi-do, la que ha liat Djokovic. Sí, ha estat doncs, un transmissor del virus molt eficient, la veritat. Però és el que dius, no? Djokic, que havia estat notícia tota aquesta quarantena, no? Per la part positiva de com s'havia primat, del seu estat físic, doncs ara sembla que no tot serà tan positiu i que efectivament diria que de forma simptomàtica, però sí que doncs, té aquest Covid. I per tant, doncs, una peça clau, un jugador més que haurà d'estar a aquest aïllament i que bé, és un cas més dels que doncs, ja han sortit, no? Com Brogdon, com els jugadors dels Kings que també han donat positiu i com desgraciadament penso que passarà amb més jugadors al llarg dels següents dies. Torno al mateix, incertesa màxima en quant a
com això pot afectar a l'inici d'aquesta lliga que ja està molt agafat amb pinces. No esperem i no voldrem que canviïn les coses ara i haguem de tornar a patir per veure si tenim NBA o no. Òbviament, el primer és la seguretat, la salut dels jugadors i començar una competició al 100% de seguretat. Però bé, també és un cas difícil, no? Ara en comentarem, però tenim un període de fitxatges que podrien ajudar a omplir plantilles i bé, ara mateix esperant què passa les pròximes hores per veure si l'NBA es pronuncia i quants més jugadors resulta que tenen el Covid també. Exacte. Home, de fet, parlant d'incertesa, fins i tot s'ha especulat amb la possibilitat de veure què passa amb la seu, no? Amb Disney World, perquè a Florida també han sortit nous rebrots de Covid i això també ha creat certa incertesa, Sí, i és normal. A Espanya podem dir que estem en certa forma i toquem fusta, doncs començant a sortir mica en mica, no? De tota la part més preocupant. Als Estats Units no és així, encara hi ha fàcilment molts jocs on de cop hi ha brots i tenim milers de casos a diari que estan sortint, no? I que no és una situació que estigui en baixada, és una situació que encara està potser en un punt àlgid, no? I com dius, Florida és un possible focus i això, doncs, per la pròpia experiència sabem que evoluciona molt ràpid, que s'expandeix en qüestió d'hores, dies, a milers de persones. Clar, ja entenem, no?, que s'està preparant tot perquè sigui una seu segura. Tenim l'experiència positiva de moment d'aquí a València amb la CD, que pel que de moment sabem està sent tot molt correcte seguint la normativa. Per tant, si aquí ho hem pogut fer, als Estats Units, que a més tenen bastant més pressupost, més recursos, per què no ho han de poder fer, no? Ja dic, sense negar la incertesa i els dubtes que genera tot el que està passant aquests últims dies, confiem, no? Confiem que al final tot anirà bé i d'una forma o una altra però tindrem una NBA segura i que podrà donar-nos un bon espectacle. Exacte, doncs esperem que la cosa no es compliqui. Més del que sembla que s'està complicant a poc a poc, però que la cosa no vagi a pitjor. I ho deies abans, Adri, s'obre aquesta finestra, no?, de fitxatges que la competició permet perquè els equips o les franquícies es puguin reforçar de cara a aquesta fase final. Sí, l'NBA ha habilitat uns pocs dies per poder fitxar, per poder reforçar equips, i com hem dit, no? Hi ha molts casos de jugadors que ja han renunciat a jugar, hi ha jugadors que no sabem si pel Covid poden arribar, per tant, és una mesura per reforçar aquests equips i donar-los algun jugador extra per a rotació. Parlem, doncs, d'una mesura que té límits. No són jugadors de qualsevol part del món, només poden haver estat als Estats Units jugant durant els 3 mesos i això què ens fa? Ens limita a jugadors de la Free Agency, que estiguin sense equip als Estats Units, o de la G-League, que també en la majoria tenen contractes duals o estan d'alguna forma vinculats a les franquícies. De moment el gran nom és J.R. Smith, hi ha un mític, no?, d'aquests moments de fitxatges de veterans i un jugador que, malgrat el seu historial bastant boig, no?, i que no ens sent diferent, és un bon reforç, és un jugador que sap molt bé el que és una fase final i el que és ser competitiu, no?, en moments clau. Llavors, de moment és el nom que més sona, sobretot pels Lakers, i a partir d'aquí ja veurem com es mouen les franquícies, però sens dubte, no?, hi haurà moviments i veurem si d'aquest grup de jugadors que s'incorpora ara arriba alguna sorpresa i arriba algun nom que després acaba sent clau a la temporada. El jugador al que no tindran accés no és accessible perquè s'ha retirat als 43 anys, deixa de jugar. Vince Carter, avui ja ho ha fet oficial, el propi jugador, que ho deixa. Sí, és una gran llàstima, la veritat. Ho comentàvem fa unes setmanes que era l'opció més segura, no?, que ja s'havia filtrat, que no pensava disputar aquesta fase final i bé, és una llàstima, no? Una de les coses que deixa aquest Covid és que molts jugadors que pensessin retirar-se no podran fer les pistes. Carter, 43 anys, li deu afectar en especial, no?, aquesta aturada de tants mesos. I bé, en una decisió que ens sap greu, hem de respectar, però ens sap molt de greu perquè ens hauria agradat veure Carter jugar fins a l'últim moment i que sigui ja conscient de la retirada, no?
Però bé, en tot cas se'n va un gran jugador, un jugador espectacular, que ens ha deixat grans moments i que a més, malgrat estar amb 43 anys i que moltes vegades aquestes decisions d'allargar tant la carrera poden ser molt criticades, ell no ha buscat un anell, no ha buscat sempre la victòria, sinó que també ha buscat equips joves on pogués tenir un rol de formador, i això és d'aplaudir i de considerar, venint d'on venia, que al final parlem d'una superestrella durant molts anys, que podria haver-ho deixat perfectament fa molt de temps i ha preferit allargar, i bé, fins fa molt poc siguem aprofitable amb una franquícia. Doncs està clar que és el seu, sens dubte, un dels noms del dia després d'anunciar oficialment la seva retirada als 43 anys i després de jugar 22 anys, Adri, que es diu ràpid, 22 anys en el nivell més actiu, més professional, com és la NBA, Déu-n'hi-do. Hi ha jugadors que entren a la Lliga i no hauran nascut ja jugant Carter. O sigui, és brutal. Hi ha, pràcticament relació per a fill, entre Carter i molts joves d'aquesta competició. I ja dic, molts casos me recordaran com males decisions, com gent que va voler allargar per guanyar més diners. No crec que sigui el cas de Carter. Personalment no crec que ho sigui. Ja ho ha dit ell, ho ha demostrat als moviments que ha fet. No pretenia anar a la millor franquícia, sinó al millor lloc per ell i on pogués sentir-se que tenia utilitat, I fins aquí ho ha portat molt bé, ha estat fidel a les seves paraules i ens deixa una carrera i unes memòries a nivell d'esmaixades, a nivell de jugades espectaculars que jo crec que mai oblidarem. Un gran matador, si no el millor de la història o dels millors de la història, perquè realment ens ha deixat imatges espectaculars ja per la història, per la memòria de tots nosaltres. Ho deixem aquí, Adri. Gràcies per passar-te pel bàsquet al dia una setmana més i ens retrobem, tornem a parlar la propera. Una abraçada, cuida't. Un plaer, com sempre. Una abraçada. I abans d'acabar, el Bàsquet Girona, que ha presentat avui el seu equip 3x3, de fet, l'equip que presideix el club, que presideix Marc Gasol, és el primer professional amb secció 3x3, tot i que Nacho Martín, capità, reconeix que hi ha altres conjunts ACB interesados en seguir aquest mateix camí. Lo primero que preguntas de si hay clubes interesados, sí que los hay. A raíz de que se filtró un poco la noticia de que nosotros íbamos a formar un equipo, yo ya he recibido llamadas de clubes ACB interesándose y sabiendo un poco cómo funcionan. Eso es muy buena noticia, que nosotros seamos los primeros y que luego vengan el resto. Y el objetivo es que algún día haya una liga de 3x3, ya sea empezando en Cataluña o en Castilla y León o incluso todo el país, pero claro que el objetivo sería ese, que haya una liga entre los clubes que tengan sección 3x3. Ojalá, que será pronto o tarde, nadie lo sabe, pero sí que el objetivo sería que se pudiese hacer una liga a nivel de todo el país, pues igual que existe la ACB y la LEP, pues que hubiese una liga 3x3 por todo el territorio nacional. L'equip del bàsquet Girona 3x3 està format per Nacho Martín, Àlex Jorca, Sergi Pino, Xavi Guirao, Sergio de la Fuente i Javi Vega, l'entrenador Jaume Comas. Doncs esperant a veure què passa demà divendres en aquesta última jornada del grup B de la fase final de la ACB amb les opcions del Morabanc Andorra. Nosaltres per avui ho deixem aquí. Ja sabeu que si us ha agradat el programa ens ho podeu fer saber amb un like i també el podeu compartir entre tots els amants de l'esport i del bàsquet en particular. I sobretot recordeu subscriure-us al nostre canal de YouTube per seguir vivint el bàsquet al dia.